A tots, moltes gràcies per convidar-nos a la lectura d'aquest mes d'octubre. Des de 12 mesos Xarxa d'Oci Solidari volem denunciar les diferents violències masclistes que es donen al dia a dia, però principalment volem parlar sobre les violències i agressions que patim les dones en els diferents entorns d'oci. Durant el passat mes de setembre hem viscut diferents casos de noies que han sofert abusos, agressions i violacions en macrofestes o botellons, com en el cas de l'agressió que van patir les dues noies menors d'edat a les festes majors de Montblanc el 10 de setembre, o bé la noia que va patir el macrobotelló de la UAB a mans d'un desconegut el 17 de setembre. Els escenaris multitudinaris són propicis perquè els agressors actuïn amb més facilitat. Per aquest motiu, la presència dels punts liles a les festes majors, als botellons o altres espais no controlats d'oci nocturn és fonamental per conscienciar i per generar espais segurs. A la nostra ciutat comptem amb diverses experiències com la campanya Santaco sense violències adreçades locals d'oci nocturn, o bé el protocol per un espai públic d'oci i festiu lliure de violències masclistes i LGTBI-fòbiques. Tot i que cal continuar treballant en aquest tema amb accions que continuïn generant consciència a la ciutadania, perquè aquestes situacions comentades anteriorment i moltes altres que no arriben a ser públiques no es donin sota cap circumstància a la nostra ciutat. Hem parlat d'agressions en espais d'oci nocturn, però no podem oblidar que també es donen situacions violentes en altres espais d'oci, com serien durant la pràctica d'esport a l'aire lliure, quan una dona viatja sola, i altres espais públics com podrien ser espais acotats com els ascensors al transport públic, etc. Recentment, el titular d'un diari deia que 6 de cada 10 dones entre 16 i 29 anys, un 57%, declara haver sigut víctima d'algun assetjament sexual al transport públic en els últims 2 anys, mentre que el 35% afirma no haver dit res després de l'episodi. Per últim, no podem oblidar un altre escenari d'oci on les dones continuen patint violències. Aquest espai són les xarxes socials. La majoria de vosaltres recordareu el cas de la dona que es va suïcidar al maig del 2019, arran de la viralització d'un vídeo sexual que va fer públic la seva exparella dins l'empresa on treballaven. Un altre cas molt mediàtic va ser el de la noia de la Manada de Pamplona, de la que es van publicar dades personals e imatges a una web popular justament després d'haver patit la brutal violació múltiple. Per sort, recentment, la noia s'ha vist amb força per denunciar aquesta jauria virtual, com s'ha anomenat aquest tipus d'abús a través de les xarxes, i esperem que la justícia actuï amb la contundència que cal per acabar amb la impunitat dels agressors. Per concloure, pensem que és fonamental que els ciutadans i les responsabilitats públiques, tant polítiques com judicials, tinguin present aquestes situacions i donin suport contundent i efectiu per erradicar totalment aquestes agressions en comptes de que passis actualment, que van creixent cada cop més, ocupant i reduint els nostres espais d'oci i llibertat i atentant contra la nostra integritat física, moral i emocional. A continuació llegirem el nom de les dones assassinades durant el mes de setembre. Han estat 6 dones. Portem 62 dones assassinades al 2021. Una xifra alarmant i vergonyosa. Feminicidis íntims oficials, 14 de setembre de 2021. Suïta Buixira, 38 anys, de Villalloiosa, Alacant, Comunitat Valenciana. Feminicidis íntims no oficials, 16 de setembre de 2021, Mònica Marcos Piñeiro, 52 anys, La Corunya, Galícia. Feminicidis familiars, 3 de setembre, Concha C, 80 anys, Montcada, València, Comunitat Valenciana.
Assassinats de dones per violència comunitària i econòmica. 3 de setembre, noms i cognoms no coneguts. 60 anys, Vilafranca del Penedès, Catalunya. Feminicidis o assassinats sense dades suficients. 10 de setembre, Letícia Magall, 29 anys, Obarco de Valdeorras, Orense, Galícia. 10 de setembre, PMP, 74 anys, Albox, Almeria, Andalusia. A continuació farem un minut de silenci. Per uns espais lliures de violències masclistes, visca la lluita feminista. Visca, visca, la lluita feminista. Visca, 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 la lluita feminista. Visca, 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 la lluita feminista. Visca, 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 la lluita feminista. Vinga! I volem donar les gràcies a les noies de l'Oci Solidari que han volgut participar fent la lectura i fent el manifest. Moltes gràcies. Bé.